Hi ha una afirmació que sembla tremenda, i és que la televisió no és teatre. La diferència potser està en que amb el teatre tu dones llibertat a l'espectador perquè triï el que vol veure, amb televisió no. Per altra banda, la televisió té una cosa bona, i és que en teatre l'espectador ha de triar el primer pla que vol veure. S'ha d'esforçar a triar el primer pla que vol veure, i això tu saps perquè tu has fet teatre i has fet televisió, sí. I en canvi amb televisió tu tries i dones el pla a l'espectador que es vol veure. Lluís Pasqual, bona nit. Això està ara ho deia, això és del 83. Te'n recordes d'aquestes imatges o no? No. Gens? No, no em fan riure. Per què? Perquè no es pot anar tan sobrat ni tan segur. Això és, et veus sobrat, sí? Sí, això es pot fer quan un és jove. Ara em veig sobrat, segur, posseint la veritat. A més, no me'n recordava d'aquesta entrevista amb l'Àngels Moll, no me'n recordava. Clar, és una entrevista, aquesta és l'entrevista del primer dia d'emissions de TV3. Sí. Per tant, fa molts anys que et veiem per TV3, però és veritat que ara portem molt de temps que no et veiem aquí. Això per què? Perquè no hi era, perquè no hi soc, perquè visc fora i vinc a Barcelona, però per aquelles coses que un deixa... Encara hi tinc el dentista a Barcelona, encara hi tinc, a part de la família, encara hi tinc el dentista, hi tinc algun metge, i llavors vinc a Barcelona, vinc i me'n torno, i per això no em veieu. Clar, vas deixar el Teatre Lliure el 2018. 18. Hi ha també alguna ferida oberta encara d'aquest tema, Lluís? No. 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 La gent de teatre... no podem ser nostàlgics, no podem mirar massa el passat, perquè el teatre és present mirant cap al futur, i aleshores... no ens podem alimentar del passat, no. Ens parlarem més a fons de la teva sortida al Lliure, però si et sembla, anem una mica als orígens de tot plegat, perquè tu volies ser forner? Jo volia ser professor de llatí. De llatí? Jo estava destinat a ser forner, perquè era fill de forners, i era el noi, i era el gran, per tant, havia de... Però, per això, per mi, era asmàtic i al·lèrgic a la farina. Aleshores, van decidir que jo estudiés el batxillerat i després a la universitat. Jo volia ser professor de llatí. Jo formava part d'un grup d'esperitats que parlaven llatí. Nosaltres parlàvem llatí entre nosaltres a Sant Cugat, a la taverna, sí. Ara no me'n recordo de res, però durant uns anys, sí, m'agradava molt el llatí i m'agradava molt l'ensenyament. Els teus pares, sí, és veritat que tenien com l'obsessió, no?, de que havies d'estudiar cultura, havies de tenir coneixement i accés a una cultura que ells segurament no havien tingut. Els meus pares fan part d'aquella generació repetida, està ple de clans com els meus pares, que justament el que ells no havien tingut volien que tinguessin els seus fills. I aleshores la meva mare em portava una vegada a la setmana, sortíem i anàvem a comprar un llibre. Anàvem a la... Jo, quan es vulgui, una època que em va agafar per dibuixar, vaig anar a casa d'una pintora, a l'estudi d'una pintora, a aprendre dibuix. Qualsevol cosa era un sí. Mm. Fins que va arribar el batxillerat, i aquell batxillerat per tu va ser molt especial, no? Jo he tingut molta sort. Molta sort per començar el batxillerat. El meu pare, que era un... era Virgo, era una bona persona. Jo crec que no li va prohibir mai res a la meva mare, excepte una cosa, que és que jo anés a un col·legi de capellans. Va dir, el meu fill en un col·legi de capellans no hi anirà mai. I això era als anys 50, finals dels anys 50. Per un ensenyament una mica digne havies d'anar o als salesians, o a la Salle, o als maristes, o als jesuïtes. Jo no, jo vaig anar amb un institut d'ensenyança mitja, un institut públic. El que passa és que en aquells moments existia una cosa que es deia l'exili interior, és a dir, els professors d'universitat que no havien mort a la Guerra Civil, que no estaven exilats o que no estaven a la presó, els van rebaixar i els van fer professors d'institut.
i a més havien d'anar a ensenyar a una distància que fos superior als 100 quilòmetres del lloc on residien. Generalment vivien a Barcelona i Reus estava a 101 quilòmetres amb tren. És a dir, que això és una sort tremenda perquè tots aquells grans intel·lectuals, grans catedràtics de l'època de la República, rebaixats a professors d'institut, són els que jo vaig tenir. Per això vaig tenir mossèn Balàs de grec, que era un gran traductor de grec, el professor Valentí Fiol de llatí... Li va canviar la vida. Un professorat extraordinari. És a dir, la professora de literatura, als 14 anys, ens va posar a la mà La cantant calva, que era una obra de l'Ionesco, prohibida, naturalment, que s'havia d'anar a comprar a Perpinyà, aquelles coses que ara semblen completament ridícules quan un les explica, doncs això. I jo vaig tenir un professorat boníssim. I el seu amor per Lorca neix allà? El seu amor per Lorca? El meu amor per Lorca neix d'un petit llibre que en realitat neix abans sense saber-ho. La meva mare em cantava cançons de les cançons populars que havia recollit el Lorca, però sense saber-ho ni ella ni jo que eren de Lorca. És a dir, que m'acompanya des de molt petit. Després em van regalar un llibre de versos, una antologia, on hi havia bàsicament Zorrilla i Lorca, i allà va començar, sí. És com un germà, no?, per tu? Sí, sobretot em va passar... Això ja una mica més tard, ja devia tenir 14 anys, que un es pregunta com és que aquest home sap el que em passa a mi? I no és el que em passa a mi, és el que li passa a molta gent. L'única cosa és que ell ho sap dir, ho sap explicar, ho sap posar en paraules i nosaltres no. I sí, la història té l'avantatge de que un pot escollir ser amic de Leonardo da Vinci. I aleshores és un ombra que t'acompanya. I jo vaig decidir... Jo tinc una germana que m'estimo molt, però m'hagués agradat tenir un germà mascle. I el vaig triar i va ser el Federico. Perquè parlava dels temes que a tu et preocupaven, que et passaven. Dels temes que a mi em passaven, de sentiments que a mi em passaven, de coses que a mi em passaven. I ell, amb ell també li passaven, però ell les sap dir. Ell sap les paraules que un ha d'utilitzar per curar-se, per fer-se bé, per verbalitzar una cosa que et passa. Però parla, per exemple, parles de la sexualitat, per exemple, parles de política. Parlo de la política, parlo de sexualitat, parlo del sentit de la mort, parlo de l'amor, parlo de la desmesura, de tot de coses que a un li passen, però a qualsevol dels que estem aquí també, i que tenim la sort de que algú ho hagi pogut posar en paraules i per tant ho puguem explicar més fàcilment. Tu has perdut el cap per un amor? Si he perdut el cap per un amor, sí, naturalment. Fins a quin punt? Fins al punt de gastar-me tots els diners que tenia i que no tenia en avions. Per anar un dia a veure aquella persona i en tornar-me'n. Sí, bueno, si això es pot dir perdre el cap. Canvia la vida, no? Sí, vas condicionar la vida, sí. per un amor, no? Sí, però un no se n'adona quan fa aquestes coses. Em semblen la cosa més natural. Teatre lliure. Per què lliure? La gent pensa que lliure... Sí, lliure ve de la paraula llibertat, però no era lliure perquè fóssim molt lliures, sinó perquè la sala de Gràcia, on vam començar, tenia la possibilitat de ser lliure de disposició. El públic no sabia mai, al començament del lliure, no sabia mai com es trobaria l'espai, si estaria al voltant, si estaria al mig, si estaria en un racó, si estaria en un costat, si estaria paral·lel, i per això em vam dir lliure. Però també lligat a la llibertat, no? Quan va néixer lliure, sí, era un espai absolut de llibertat creativa, era un moment privilegiat. Jo n'he viscut alguns de moments privilegiats així a la vida i aquell era un moment privilegiat. Va ser just després de la mort de Franco, no? El 76. Sí, el 76. Era un moment privilegiat perquè tots anàvem cap a la mateixa direcció. És a dir, nosaltres descobríem
com fer teatre i descobrim determinats títols que ens havien estat negats fins feia poc de temps, i el públic també els descobríem nosaltres. És a dir, la primera obra del lliure es feia 3 dies a la setmana i durant un mes. Al cap de 2 anys ja la fèiem 4 mesos i tota la setmana. És a dir, anàvem creixent junts, i això és molt valuós per un teatre, molt valuós. Clar, parlar del lliure és parlar de tu, però també parlar del Fabià, sí, que era la teva parella, també més sentimental. No sé com era això de crear una vida i un projecte teatral tan important, tan laboral, tan important com aquest, amb aquesta persona sempre al seu costat. Era una sort perquè el Fabià venia ja d'una experiència que jo no tenia, venia d'una experiència a Polònia, sabia molt més teatre del que sabíem tots els altres que estàvem amb ell, i jo crec que enamorat les coses es fan millor, i aleshores, com que estàvem molt enamorats en aquell moment, i tot ajudava, és que tot ajudava que fos que sí. Així com ara tot ajuda que sigui que no, o que sigui molt complicat, en aquell moment era molt fàcil. Nosaltres no ens n'adonàvem. Estàvem inventant una nova manera de fer teatre en català, estàvem inventant un nou llenguatge, però no ens n'adonàvem, això ho podem veure ara, però en aquells moments l'únic que volíem ser era un teatre normal, entre moltes cometes. Normal vol dir poder fer el Romeu i Julieta sense que un sigui franquista i l'altre sigui antifranquista. Poder fer el Romeu i Julieta. Teatre amb totes les lletres. Teatre amb totes les lletres, sense sentir-nos culpables de no posar un símbol que fos un llençol, que representés una bandera. És molt difícil imaginar que fins aquell moment, fins pocs mesos abans, es passava censura de text, però també es passava censura d'espectacle. Venia un censor, havíem de fer una col·lecta per comprar una ampolla de whisky, perquè era molt fàcil comprar-lo, era molt corrupte tot, però venia un censor i el que et deia, aquell llençol, llavors és una bandera republicana, li deies, no, allò és un llençol, no veu que és blanc? Sí, bueno, per si de cas, treguin-lo, el llençol, i feien treure el llençol. Que havies d'adaptar-te una mica a les llicències que et donava el règim franquista. El Fabià era una persona que fins l'últim moment va fer teatre, no? Mira això. Fabià Puigcerver, que va fer la seva última aparició en públic quan es va presentar la maqueta del que serà el nou Teatre Lliure en l'antic Palau de l'Agricultura de Montjuïc, va morir ahir vespre a casa seva després d'una llarga malaltia. Puigcerver, a qui se li va diagnosticar fa uns anys que tenia la sida, no va deixar de treballar en aquest i en altres projectes del teatre, que ell va fundar fa uns 15 anys al carrer del Montseny de Barcelona. Que això és poc abans de la seva mort. No sé com, més que ell, com va viure la malaltia, com la vas viure tu, aquesta malaltia tan cruel com era, com és la sida? Era un moment terrible, perquè no hi havia solució. A mi se m'han morit molts amics, no se'm va morir no només el Fabià, i en el Fabià se li van morir molts amics. Era una pesta que ningú sabia ben bé com agafar-la. El Fabià tenia una gran... Sí, com he dit que el meu pare era Virgo, el Fabià era Escorpí. Tenia una gran força de voluntat. Ell va lluitar contra la malaltia fins que va poder, i al final ja no es podia. Però en aquella època qualsevol que agafava el SIDA estava condemnat. Que tu, Lluís, has fet moltíssimes coses. És a dir, el Lliure és el teu gran projecte, però has estat al Centre Dramàtic Nacional de Madrid, has estat al Teatre Odeon de París, has voltat per tota Europa. L'òpera, per exemple, no? és una cosa que darrerament, sobretot, però has fet durant molts anys, i que és un lloc on segurament també t'has redescobert a tu. De tot el que has fet, de què et sents més orgullós, tu? Del Lliure. De tot el que he fet, els diferents llocs que m'ha tocat, a tot arreu m'han cridat quan està la cosa difícil, normalment. És a dir, quan hi ha alguna cosa difícil per resoldre, l'Odeon me'l vaig haver reinventat de dalt baix, la Bienal de Venècia va passar el mateix. Sempre em crideu quan hi ha una catàstrofe.
El llibre va ser, jo crec que és el més important, el llibre vam ser uns quants, és el més important perquè encara existeix, perquè va crear un nou sistema, perquè va crear un nou estil i sobretot perquè estava, com ja he dit, connectat amb un públic, connectat amb una societat, i això és molt difícil que ho faci un teatre. El llibre va passar a ser el teatre dels barcelonins sense proposar-s'ho. Que us et preguntava al principi de l'entrevista si havies curat la ferida, no? perquè per tu era molt important allò, i quan tu tornes a assumir la direcció del llibre el 2010 i plegues al cap de 8 anys, que a més marxes una situació molt, molt crispada, no? jo entenc que no ha de ser fàcil per tu aquell moment concret. No, no, però val més una vegada vermell que tota la vida verd. Jo vaig plegar perquè en realitat jo no he estat mai més de dos mandats a cap teatre, sempre he plegat jo. I el lliure era un... Hi ha una cosa, quan un dirigeix un teatre públic ha de tenir sobretot la confiança de les administracions. Quan tu sents que aquesta confiança no la tens, és millor deixar-ho. I jo vaig preferir deixar-ho, sempre ho he deixat, sempre mai m'he agafat una cadira perquè no la necessito ni em fa falta. Si et vas sentir abandonat per la classe política. No, m'hi vaig sentir, vaig ser abandonat completament per la classe política. Et diré que em va doldre no massa temps, també perquè vaig canviar de ciutat. Dit de passada, visc a Madrid, però vaig estar dubtant entre París, Milà i Madrid, perquè tinc amics a Milà, a París i a Madrid, i això és el que m'importa. Madrid era més pràctic, estic a 2 hores i mitja d'AVE. Estic intentant recordar el nom, i no em surt, el nom del professor francès, el professor francès que van decapitar. Hi ha un professor francès que una alumna el va denunciar dient que havia fet comentaris sobre l'islam, inconvenients sobre l'islam, va ser l'octubre del 2020, això sí que me'n recordo, i un parent de la noia el va decapitar. Aleshores, a mi em va impressionar molt, però em va impressionar molt més una setmana després una notícia que naturalment no va sortir pràcticament enlloc, i és que la noia no havia estat a classe aquell dia. O sigui que no, la denúncia no era certa, no se sap el que va dir el professor o no, el cas és que la noia no va anar a classe, era una calúmnia, era una difamació. Això no va sortir enlloc i aquell pobre va perdre el cap, i jo em vaig dir, doncs mira, tinc el cap encara ben posat, doncs no m'ha passat res. Clar, tot i comença, va passar. Tot comença després que se t'acusés de maltractament psicològic per part d'una actriu concretament, i després hi havia altres denúncies. Però això, he explicat això del mestre, perquè això és un dels episodis de les xarxes socials que li poden passar a qualsevol en qualsevol moment, i de la mateixa manera que arriben s'obliden. És a dir, no va servir per res que la Núria Espert, que estava en aquell assaig on a mi se m'acusava de tortura psicològica, digués que això no era cert i estava present, que 700 professionals de tot el món em recolzessin. No va servir de res que la Montse Barderi fes un article d'investigació explicant que aquell grup de dones no existia. Bueno, és una cosa que forma part molt, molt, molt del passat. Que per tu, quan t'arriba aquella acusació, diguéssim, com reacciones? És a dir, la teva reacció és de, això no és veritat, intento parlar amb aquestes persones. Quina és la teva reacció en aquell moment? D'estupor. D'estupor perquè jo he dirigit centenars, milers de persones a la meva vida i mai ningú m'havia dit això, sinó al contrari. Per tant, és d'estupor. Què em passa? Però com que, repeteixo, hi havia gent que havia estat en el mateix assaig i em deien tot el contrari, no,
no te'n facis cap problema, doncs el que era clar és que no podia continuar. Però no per això, eh? Això és una cosa paral·lela. És més la situació davant de l'administració. El llibre sempre ha estat un teatre menys tingut, va néixer en un moment molt bo, després es va convertir de per si en el Teatre Municipal o en el Teatre Nacional d'alguna manera, i després es va fer el Nacional perquè no caigués, perquè estigués tot depositat en el lliure. Són coses polítiques que un ha de fer anar com pot, sobretot perquè valgui l'objectiu, que és l'objectiu que és fer teatre cada dia per a la gent que el vingui a veure. Com dirigeixes tu? És a dir, quins són els límits a l'hora de dirigir? Els anglesos diuen que una sala d'assaig no té normes, no té regles. I que tot s'hi val? En una sala d'assaig es pot produir tot. Jo crec que és cert, afegint una cosa que sempre deia l'Anna Lizaran, i jo també la deia, que és la consciència de que allò que estem fent és un joc. És a dir, que es pot parar en qualsevol moment. Jo, per exemple, quan més dura o més tràgica és la història que estic explicant, cada 20 minuts faig un acudit. Cada 20 minuts necessitem riure d'alguna manera per treure'ns... Per tensionar. Per trencar i no convertir-nos en estàtues de guix terribles. Però és un lloc que no té normes. Tot és possible mentre sigui de comú acord i recordant que és un joc que es pot parar fent així i tothom torna a la seva normalitat. Però, per tant, pot ser que tu hagis portat fins a un límit preocupant a una persona per treure-li artísticament alguna cosa? No sóc d'aquesta escola. No sóc d'aquesta escola. L'escola, això és una escola més aviat terapèutica. És una escola de provocació. És cert que tu a vegades provoques a un actor per obtenir un resultat, però sempre és de comú acord. He parlat de la Núria Espert, parlem de la persona amb la qual jo tenia més relació i confiança a Catalunya, que era la Rosa Maria Cerdà. Mai de la vida s'ha produït una cosa semblant. Actrius consagrades, no? I pot ser que hi hagi actrius que comencessin i que es veiessin superats per la situació, per la pressió. Però això és aquest ofici. Aquest ofici és un ofici de pressió. És un ofici que un es presenta davant del públic i ha d'estar igual que els esportistes d'èlit. Aguanten una pressió, a més de córrer o de saltar. Passa en aquest ofici, tota la gent que es presenta a un càsting de cinema estan aguantant una pressió, també. Repeteixo, no t'hi porta la Guàrdia Civil, el teatre és una disciplina on un s'ha d'ensenyar, ha de mostrar els seus sentiments, sempre de comú acord. Jo tinc la sensació que quan va passar tot allò també estaves una mica fart de Catalunya. No, va venir tot alhora. Va venir tot alhora després. No, fart de Catalunya no. No, perquè Catalunya és molt gran i té moltes coses. No em refereixo tant al país, sinó al que estava passant, no? Sinó un cert ambient cultural malalt, diguéssim, i que t'impedia fer qualsevol cosa que t'impedeixi fer les coses amb llibertat, és una cosa que no et va bé per fer teatre. Per fer teatre s'ha de ser molt lliure. Lluís Pasqual, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I fins la propera. Fins la propera. Gràcies. Just a little more, more.